Hola a tots i totes. Sento dir-vos, com us he enviat en el correu, que hem tingut uns problemes, molta gent amb la impressora, i la solució ha passat per tenir que desinstal·lar i tornar a instal·lar la impressora de secretaria de secundària. Hi ha hagut així alguns canvis, així que millor seguim tots els passos. L'ideal seria que anéssim a dispositius i impressores i tots ens desinstal·léssim, cliquem botó dret aquí i quitar dispositivo, ens desinstal·léssim la Sharp 850. Un cop ha desaparegut d'aquí, entrem en el procés d'afegir una impressora. Ha de ser, com sempre, de xarxa, perquè la tenim en xarxa. Si no podem veure bé aquí, mirem si es pot fer més gran, no es pot fer, però aquí sí, si no capigués. Hem d'agafar la 850. D'aquestes dues que ens surten, procurarem treure'n una, però heu d'escollir la que aquí posa secretaria. Llavors cliqueu aquesta, la que aquí posa secretaria, repeteixo, i tirem endavant. S'ha d'iniciar la instal·lació i teòricament quan ha fet això vol dir que ja està feta la instal·lació de la impressora. Cliquem endavant, no cal que fem una impressió de prova, diem acabament, i ara el que hem de fer, recordem, és les preferències d'impressió. Cliquem botó dret sobre la impressora ara, que ja tenim establerta com predeterminada, i anem a preferències d'impressió per activar les dues tasques següents: a gestió de treballs, la consulta perquè us surti al menú per posar el número, i anem a avançat, a font, hem de dir-li tipus de lletra descarregats i mapa de bits. Aquí ara acceptem i ara apliquem i li diem d'acord. Ara ja no hauríeu de tenir problemes i hauríeu de poder imprimir tothom bé des dels vostres ordinadors. Recordeu que ho haureu de fer a tots els ordinadors. Gràcies i adeu.